L'ADP Figueres punxa en l'enfrontament amb el segon classificat, l'Aracena Sant Josep, per 56-63, fet que el segueix deixant a la mitja taula en novena posició amb 8 victòries i 9 derrotes. Derrota per la mínima de l'equip de divisió d'honor del Tramuntana Tenis Taula davant del Monte Porreiro Gallec per 3-4, que s'ha decidit en els dobles on els figuerencs han acabat cedint per 2-3. El Peralada no s'arronsa i fa front a la fred, però no passa de l'empat a 0 davant del San Lorenzo, que el porta a la zona perillosa de la classificació.